Ella és l'Ari, la neta de la Teresa. Em dic Iris. Es diu Max. I què feies amb ell? Sortim junts. Mira, si saps que em molen les ties, no juguis amb mi, que no sóc de pedra, Aviam, un tall Joaquim. Quima. Em dic Quima. Qui és aquest? Aquesta. Sóc la Velvet. És que a mi no m'agraden gaire els nois. Ah, no? I què? T'agraden les noies? Sí? A més, a la majoria d'homes no els agraden les dones com jo. Els hi fem por. Jo som homosexual, li agradi o no. Estem junts. Només he tingut una parella. La Mònica. Soc gai. Que la Paz i jo estem sortint. Seria un escàndol, oi? A la noia sexy admirada pels homes no li agraden els homes. Sí, noia. Més d'un s'enduria una decepció, ja t'ho dic jo. És lesbiana. Soc asexual. Soc lesbiana i la Inés és la meva nòvia. Quina sorpresa, Però això no és res. Passa, passa. Aquest poble necessita mà de ferro. No mos vendria gent malament. Sant Jeroni de la Roca s'ha omplit de perduts. De poques vergonyes. De viciosos i de gais. Fins i tot tenim un homosexual. La seva germana vol convertir el seu pis en Sodoma i Gomorra. Sodomites a la meva parròquia. Aquesta gent són uns deixandats. Quina vergonya. Tenir un fill així, Que visca una casa de degenerats. S'ha de conèixer la gent. Tu ets el fill del Santiago? Sabia que tenia un fill, però no una filla. Soc jo, el seu fill. Però ara és una filla. No t'entenc. S'entès perfectament. Entendre una cosa així és difícil. Si no ho entenen, bé s'ha d'explicar, no? Els hi ha dit què sóc. L'Iris és transsexual. Un transvestit? Que et quedi clara una cosa. Jo sóc una dona trans. I una dona trans no és menys dona que tu. Què diu aquesta noia? Que la Inés i jo estem enamorades, que ens estimem, que formem una parella. Ai, sí. Quina angúnia. No t'has d'avergonyir mai dels teus desitjos, ni dels teus sentiments. És la meva parella. I tant, això no és un petó d'amigues. La relació entre la Inés i jo no és cap aberració. Som dues persones que ens estimem. Res més. Dues dones. Ens estimem. I el nostre amor és com qualsevol altre. No sé, és que pensava que eres diferent, Clàudia, que no t'importaria. He intentat oblidar-te, fugir, i no puc. Les bones amistats són com els elefants. Tenen la pell gruixuda. Ho resisteixen tots, fins i tot les declaracions d'amor. Perdona. Per? Hi ha hagut un moment on he dubtat si eres tio o tia. Ja, no passa res, acostuma a passar. És que fa poc temps que he començat a transitar. Què? No s'imagina el que és. Doncs per què no li expliques? Jo, quan vaig néixer, era un noi. Apa! Era un noi, però em sentia com si fos una noia. Vull dir que per mi, si et sents dona, ets una dona. I penso que està molt, molt bé que tinguis la valentia de ser qui sóc. Això. De ser qui ets. I no ho sé, ara penso que té més a veure amb viure la meva vida com jo vull. Que bé que has vengut. Mireu, don Lluc, jo he vengut perquè ma mare m'ha obligat, però podeu estar ben segur que digueu allò que digueu, jo no deixaré de ser qui som. Perfecte. No em facis perdre el temps. No canviaré cap aspecte de la meva vida per tu. A veure si ens entenem. Hi ha una cosa clara. Vas vestit de dona. Soc dona. Visc com una dona. No vaig vestida com una dona. Sóc una dona. No s'han de disfressar, perquè jo no vaig disfressada.
Jo sóc dona, s'entén això? Vostè està tan sec que mai ho ha pogut veure. Però l'Iris sempre ha sigut una dona. Des de quan? Des de sempre. No em dic Santi. El Santi ja no existeix. Mai no ha existit. Em dic Quima. I punt. La pega és que sempre he de reivindicar el meu nom. El Santi és un bon nano, només que... Santiago. Iris. És la seva filla i es diu Iris. Estic enamorada d'una noia i ho tinc molt clar. Jo hauria de ser lesbiana i que no sé què és amb mi. Jo no li diré mai a la meva filla que va per mal camí perquè s'hagi enamorat. A vegades, a la teva edat, un està confós... Jo no estic confós. Així com pots estar-ne tan segura? Perquè ho sé. Sé el que sento quan miro una noia i el que sento quan miro un noi. Vull dir que tots tenim dubtes. Dubtes sobre els sentiments, sobre el nostre paper a la vida. Ja vaig tindre l'època femenina, amb faldilles i això, perquè em feia ràbia que diguessin que les noies lesbianes havien de ser com nois. Totalment. M'ha costat molt acceptar-me. Però després d'això, no m'importa si els altres m'accepten o no. És la nostra vida, oi? Ningú no n'ha de fer res. No m'has dit que necessitaven algú per les oficines? Sí. Però quan han sabut que és transsexual, curiosament, ja no necessitava ningú. Aviam, he fet un esbós, així, com que sabia que teníeu pressa. Molt bé. No t'agrada? Mira, no em caso amb un nuvi. Has de dibuixar dues núvies. Cap problema. No, que va, no. Vos vull anunciar que jo, Nicolau Sastre, batlle de la Roca, oficiaré el primer casament gai en la història d'aquest municipi. Era això! Per això no me'n volies dir res, pervertit! Pare, ens casem. Ens hem vingut a casar aquí al poble. Com? I per què? Si fóssim un noi o una noia no m'ho preguntaries. No, esclar que no. Hola. Hola. Hòstia, però genial. A tu et fan fora del de ties i a mi del de tios. Ja. Soc gai. Però tu t'has trastocat o què? Què passa? Lari. Sí. Que no vol follar. Tens un problema, anirem al metge, al psicòleg, com calgui. Pare, sisplau, no diguis bestieses. L'únic que heu de fer és acceptar-nos. Mira, jo no tinc cap problema. Ni cap trauma, ni estic malalta. L'homosexualitat no és una malaltia. Sisplau, no diguis aquesta paraula. Només de sentir-la se'm remouen les entranyes. És tan covard que no pot ni sentir, oi? Segur que hi ha psicòlegs que poden curar aquesta malaltia. Jo no estic malalta. No, hi ha un nom per això, ho he buscat. Soc asexual. Que tothom creu que és normal. I és un engendre, això és el que... Santiago, sisplau. Potser no és natural pels monsolís, però per la resta del món sí que ho és. Tens raó. No som especials com tu, però també som especials. Doncs felicitats, és el que volia, no? I tant, amb totes les seves forces. I també volia un pare que no li girés l'esquena. Explica'ns ara mateix què hi feies morrejant amb un tio al mig del carrer. Soc gai! No tornis a dir això davant meu mai més! Ai, sisplau. A mi no em toquis! Escolta'm, deixa-la i no li peguis! Només perquè anava vestida com el que sóc. Una noia. No ha estat empagueït de fer-li patir d'aquesta manera, brut? Mo mare no pateix per mi, pateix per allò que diran ses veïnades. El que vols fer és contra natura. Contra natures no podem mirar un fill a la cara.
i penedir-se d'haver-lo dut al món. A mi em sembla una mariconada. Veus? No et passis, papa, això és insultar-los. Què collons, insultar-los? Sempre s'ha dit així. Doncs sempre se'ls ha insultat, potser ja n'hi ha prou, no? Deu estar enamorat d'aquell maricón. És el meu fill, em sents? El meu fill! Pobre de tu que tornis a insultar-lo ni tu ni ningú! Us ha quedat prou clar a tots? És el meu fill! No. Aquest tràngol no te'l passaràs tota sola. Sí que penses que sóc una vella que no pot entendre aquestes coses, però t'equivoques. A mi m'és exactament igual que t'agradin els nois o que t'agradin les noies. Mentre estiguis amb una persona que valgui la pena i ho respecteu. L'Enric i jo som parella oberta. Pot anar amb qui li doni la gana. Si tu estàs content, jo també. Ja els tinc els meus drets. Ens podem casar, adoptar fills. A molts països està penat en presó o pena de mort, ser com tu. Això no pot ser. Jo també he hagut d'amagar moltes vegades el que sento. Moro de set a la vora de la font. Doncs així em sentiria. Mariona, no tenim res per amagar. Hem de ser valentes. Sé que la nostra relació és diferent i ja està. No has de tenir por, en si. El fet que em faci por no vol dir que no tingui ganes d'intentar-ho. La Clara m'ha dit que ets homosexual. La Clara t'ha dit la veritat. Estic cansada d'amagar-ho. Per ajudar la gent que està tancada dins l'armari. Escolta, Quima, m'agrada molt que siguis aquí, eh? La gent et veu i remous consciències. Està molt bé. Jo no he vingut a remoure res. Jo només vull viure tranquil·lament, amb tu, estimar-te, com qualsevol altra parella. No tinc només una identitat, no vull etiquetes. Mira, això que dius està molt bé i és molt maco, però tu quan tenies 12 anys t'hauria anat molt bé que vingués algun company homosexual a explicar-te que el que et passava a tu era normal. Ets una tia superguapa, però jo no sóc com tu. Jo sóc molt respectuosa amb les opcions de cadascú, però... Però què? A mi em xoca, però que jo no tinc res en contra de la Quima. Tot el que surt de la norma és incòmode per la societat. Jo no ho entenc. És que no cal que ho entenguis. He d'aprendre a respectar el que vostè faci encara que no ho entengui, eh? I l'ajudaré en el que necessiti. També valoro que em doni suport. Saps? No és fàcil parlar d'aquestes mogudes. Estem soles, carinyo. Som massa especials perquè ens entenguin. Doncs jo tinc ganes de fer un esforç. Sí, ja et vaig dir que era molt espavilat. Espavilada! Però vull intentar-ho. Gràcies. No, ara m'ha picat la curiositat. En vull saber més. Nena, això és collonut. No, ja he flipat avui. I els veïns també. Tu també n'estàs al cas? Yo